Érem més joves, menys conscients, plens d'una innocència perversa, quasi maligna, d'àngel rebel. Em sap greu emprar aquests mots, que ara pensaràs que sent remordiments, que no estic tranquil·la amb la meva consciència. Tenia 15 anys, una cançó del duo Dinàmico, el conjunt de roba, parlava de nines tendres amb flors, i tu, per fer-me enratllar, la cantaves. Tenia 15 anys, i ells foren en part la causa del nostre trencament. Em complau, per altra banda, pensar que vaig arribar a tu en el moment més crític de la meva adolescència, quan començava a ser una dona, i que tu influiries poderosament perquè acabés sent tal com ara sóc. Durant aquell curs, el curs de 5è, vaig baratar els mitjons de colors per fer mitges. M'agradaven tant les teves mans, són tan formoses encara, dits llargs, pell blanca, ungles polides. Em sentia feliç quan agafaves la meva mà entre la teva i passejàvem, com dos enamorats, per la ciutat. Em mostraves molts dels racons que, tens ençà del temps de la teva adolescència, quan et nasqué l'afició de caminar hora baixa, molta estona, per llocs solitaris, descobrires. Els meus ulls, que eren els teus, car jo veia el món com tu el miraves, captaren matisos, colors, formes, detalls, que a tu et semblaven sorprenent i nous. M'afalagava tant interessar-te que m'esforçava per endevinar i traduir les teves. Anava descobrint el món de la mateixa manera que l'amor em descobria a mi per fer-me seva. No era als llibres ni a les pel·lícules on aprenia a viure, la història de la nostra història. Aprenia a viure, aprenia a morir de mica en mica. Però això no ho sabia aleshores, quan, abraçada a tu, em negava a deixar passar el temps. Volia per sempre més romans al teu costat, sentia el fred dels teus llavis, de la teva pell. I el món dels teus braços era vell i trist com nosaltres, tenia un color indefinible, entre blau i lilós, a tones fosforescent, sota un maquillatge de naons. La boira agonitza, densa, lenta, als carrers, es fon a les clavegueres, s'esfuma entre els cotxes aparcats. La tristor d'aquestes hores, glaçada als fossos, glaçada les llàgrimes, glaçades, em retorna a tu, a veure sobretot aquella claredat. Em